Coneixes aquest poble, oi? Sí, és Vilassar. Molt maco, tranquil... Però fa temps que respira tristor. Hem perdut la il·lusió per sortir al carrer, per participar. Els darrers anys ens han governat 4 partits alhora. Un quadripartit format pel grup d'esquerres, el PSC, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Han estat 7 regidors seus i 6 a l'oposició, on vam escollir estar nosaltres. Han comptat amb majoria absoluta en tots els plens i decisions i s'han mostrat tancats a la participació ciutadana i escoltar advertències. Ara haurem de pagar amb la seva mala gestió, fins i tot venent terrenys del poble, com ja han anat fent fins ara. Han fet que Vilassar sigui probablement l'Ajuntament més endeutat de Catalunya en la nostra franja de població. Es deuen 3.900.000 euros a data de desembre del 2011, diners que el poble no té. Han perdut una sentència per la demanda de la constructora de Campmanyer i han estat condemnats a pagar 1.800.000 euros i s'han detectat irregularitats com pagar més del compte a empreses amigues, etc. Vam denunciar irregularitats al Tribunal Contenciós Administratiu i estem a l'espera de la resolució. Al final, tot això, acabi com acabi, ho paguem nosaltres, la gent del poble. Des de la Corporació Electoral Vilassarenca volem canviar la manera de fer política, fer que torni a ser participativa, del poble, i tenim propostes viables per recuperar-nos econòmicament i en moltes altres àrees. Amb honestedat, tocant de peus a terra, sortirem d'aquest pou on ens han ficat. Volem un govern obert al diàleg, a la participació, a nous projectes, a consensuar, obert a tota la gent de Vilassar. El dia 22 no pensis en grups grans i coneguts, són els mateixos que ens han dut a aquest estat. Si us plau, vota amb ètica, amb seny. Nosaltres sí, som gent de Vilassar i volem un poble millor. Tot i el mal temps que estem vivint, cal fer un pas endavant.